Bé, jo crec que et replanteges molts aspectes de la teva vida, la forma en què vius tu aquí, i ho vas comparant i suposo que intentes millorar molts hàbits. Realment que veus que fent canvis petits en la teva vida quotidiana és el que compta al final, i ben bé és això, fer els petits canvis de les conductes que pots canviar tu.